Jornades gastronòmiques a Cambrils i literàries a Tortosa. Fins dissabte se celebra la 8a edició de les Jornades del Patrimoni Literari Ebrenc, organitzades per la Biblioteca Marcelí Domingo. Enguany la cita se centra en la importància del llibre dels costums de Tortosa, el primer text de caràcter jurídic escrit mai en català. Roger Font, què inclou el programa d'actes d'aquesta jornada? Bona tarda, Joan, de nou. Doncs diverses ponències, de les quals algunes s'estan fent avui, jornades que es van començar ahir. Volem parlar de tot plegat i del valor, sobretot d'aquestes jornades, primer que tot amb l'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger. Molt bona tarda. Hola. Alcaldessa, primer que tot, quin valor tenen aquestes jornades, per tot, que enguany arriben en aquesta 8a edició i tenen com a protagonista aquest llibre d'aquí, del que no tenim aquí l'arxiu original. Unes jornades molt importants que estan molt consolidades, són les 8enes jornades del patrimoni literari ebrenc, i que enguany, per commemorar també els 750 anys de les costums de Tortosa que commemora el govern de la Generalitat, hem volgut també dedicar-les, i al llarg de tota la setmana estarem treballant i aprofundint i parlant-ne sobre les costums de Tortosa, que és el primer text jurídic escrit en català i per tant té moltíssima importància al país. De fet, això li anava a preguntar, aquí tenim algunes de les edicions que s'han fet de forma posterior, és una de les joies d'aquesta ciutat, aquest llibre, no? Absolutament, és una joia. És una joia que no només és d'aquí de la ciutat i del territori, sinó que és de tot el país i que és de fet el text jurídic que, com dic, és el primer en català, però que a més és el que dona lloc després al llibre també del Consolat del Mar i que també fonamenta el que és el dret marítim a nivell del nostre país i també després s'exporta a nivell europeu. Moltes gràcies, alcaldessa, per haver-nos acompanyat en directe. Volem parlar també tot plegat amb la Irene Prades, és la directora de la Biblioteca. Irene, explica'ns què és el que heu preparat. Diguem que avui hi ha dues ponències, així s'ha fet la inauguració, encara queden diversos actes fins al dia 19. Molt bé, pues sí, vam fer el tret de sortida ahir, en una visió, diguéssim, global de lo que és el llibre de les costums. Avui, ara el context històric, demà hi haurà una visió filològica i passat demà serà una visió de la cultura de les costums i de dret. I tancarem amb la presentació de llibres costums, també amb una visió filològica, però a càrrec de l'Àngels Massip, que serà la que farà el llibre, una nova edició de llibres costums en un vocabulari tortosí del segle XXI. Ara mateix s'està preparant una de les ponències, de fet tota la gent que està aquí esperant, està esperant just quan acabem nosaltres la connexió, sí, per començar la ponència de la Cinta Exensi, que és la segona ponent d'avui, que presenta la ruta literària que es farà aquest cap de setmana. No? Sí, el dissabte se fa per primera vegada una ruta literària que es basa en el llibre de les costums, surt d'aquí a la biblioteca a les 11 del matí, okay, i l'itinerari encara no el sabem perquè serà inèdit, evidentment. Anem a preguntar-li, moltes gràcies, Irene, a la Cinta. Cinta, no sé si ens pots avançar alguna cosa del contingut d'aquesta ruta literària, per on transcorrerà, perquè és inèdita, dèiem. La ruta comença aquí, a la biblioteca, on farem una petita introducció. Posteriorment, anirem a diversos llocs que tenen elements que estan relacionats amb el llibre de les costums i les seves posteriors edicions. Visitarem el centre d'interpretació del Renaixement, el Palau d'Espuig, la façana de la catedral, la plaça de Sant Jaume, entre altres ubicacions, als quals vos animo a vindre, ja que és una ruta molt bonica i basada en fets històrics i reals. Moltes gràcies, Cinta, per haver-nos acompanyat en directe al Connecta 10 Comarques, jornades que continuen aquí a la biblioteca i que s'allargaran fins al dia 19 d'aquest mateix mes. Fins dissabte, doncs, que podrem gaudir d'aquest patrimoni, i no pas un patrimoni monumental en aquest cas, sinó un patrimoni en forma de lletres. Moltíssimes gràcies, Roger. És una proposta que, com els explicàvem, arriba de la mà de la Biblioteca Marcelí Domingo, una biblioteca que organitza aquestes jornades, atenció, des de l'any 2015. Nosaltres, que ens acomiadem, vinga, va, com sempre, amb imatges que ens envieu a través de les xarxes socials, són aquestes fotografies amb les que els diem adeu i fins demà. Adéu-siau.